treballar per la professionalització i la dignificació del sector. La Cellec ha estat una peça clau des de l'inici i fins avui, i volem que segueixi sent-ho de cara a futur perquè hi ha molta feina a recórrer. Hem tingut un gran recorregut fins on estem i s'han fet grans passes, però n'hem de fer moltes més. Som especialistes en dinamització, en acostar el ciutadà a diferents àmbits. Un és la cultura, a través dels centres cívics i casals de barri, els altres són a través dels infants i després doncs, això, acostar també els ciutadans a temes tecnològics. També fem dinamització territorial i social en alguns projectes. Podem utilitzar els acords de conveni per entendre que realment són uns mínims exigibles, però que l'administració hauria d'entendre que més enllà d'aquests mínims, si volem un sector professional, hem de reconèixer les figures més enllà d'aquests mínims que es marquen a través del conveni.